Què tal? Bon dia. Disculpeu, és que com hi ha gent que està en streaming i estan connectats, una mica respectar els horaris, benvinguts, bueno, ben tornats, hi ha gent que veig moltes cares conegudes, també hi ha gent, saludar la gent que està a les delegacions territorials i a tota la gent que està connectada en streaming. Continuarem amb la sessió d'aquest matí. La idea ara era continuar amb la balisa electrònica, que és una eina de comunicació que tenim disponible a la Generalitat, i la segona, i després, a continuació, Francesc ens explicarà les notificacions electròniques. Si comencem, si voleu, el tema de la balisa, bueno, suposo que molta gent la fa servir, per tant, farem una explicació del que és l'eina una mica per sobre, veurem les quatre funcionalitats més bàsiques i, bueno, m'han dit que les preguntes, els dubtes, els acumulem tots al final perquè es puguin també juntar els dubtes que surtin de la persona que ho està veient a través de streaming. Ho farem així. Si hi ha qualsevol cosa, d'altres maneres, estic a la vostra disposició. Començaria amb la balisa electrònica. Bé, m'han dit, bueno, el nom de la sessió realment és de comunicacions electròniques. La balisa no deixa de ser una eina més que la Generalitat ha posat a disposició dels treballadors i és una eina corporativa, però no és l'única eina que tenim disponible per fer comunicacions electròniques. Tenim moltes més que ja estem fent servir. La majoria de la gent segurament... bueno, els correus electrònics, no cal, tothom ho fent servir. És veritat que els correus en el seu moment van entrar amb molta força, es continuen fent servir molt i és una manera de comunicar electrònicament. No estem descobrint cap cosa que sigui totalment novedosa. Tenim altres opcions, com són els missatges SMS. En alguns tràmits concrets es fan servir la missatgeria SMS per enviar avisos i alertes en temes, bueno, sobretot de prescripcions, coses d'aquestes. Tenim més eines disponibles, com són l'ATRI, per tot el que és la comunicació, la tramitació entre personal, totes les eines de personal, de recursos humans, la tenim disponible. L'Enotum, que és la peça que fem servir per fer notificacions a ciutadania o empreses fora de l'administració. Tenim una altra eina de comunicacions electròniques, que és l'EACAT, que ens permet comunicar-nos amb les altres administracions públiques catalanes. I finalment tenim també l'Evalisa. Per tant, ja tenim un ventall de possibles eines que ens permeten fer comunicació electrònica. O sigui que la llei 39, una mica que ens obligava a treballar amb electrònic, que al començament ho veien tot com una cosa molt nova, de fet ja tenim moltes eines i ja les podem fer servir. Simplement, fins ara l'estàvem fent servir d'una manera una mica desestructurada, potser el pas que hem de fer ara és començar a aplicar-les dins del procediment administratiu, que tingui tot un sentit, perquè la idea que sí que ens obliga és que la tramitació administrativa electrònica és obligatòria. Això és una mica el gran pas de la nova llei. No? A partir d'ara ja no podem triar, si volem, hem de fer-ho amb electrònic. Això no només impacta amb les eines, sinó també canviarà la manera de funcionar de moltes unitats, començant pel registre, que són els primers que hauran d'adaptar-se. A partir d'ara, a partir de l'octubre, hauran de fer la transformació de tots els documents que arribin en paper en format electrònic. Ja hi ha equips de treball, s'està prenent alguns pilots, la idea que això, bueno, també és veritat que tot el que és administració electrònica demana tenir una sèrie de recursos i una disposició econòmica que moltes vegades no estan equilibrades, ens obliguen a fer coses i no tenim els recursos per aplicar-ho. Però en principi ja això forma part d'un paquet d'eines que s'estan treballant. Quan tinguem tots els documents administratius amb electrònic, haurem de veure com els treballem amb tot el tema dels requisits, de metadades, de signatura, de formats compatibles, tot això s'està treballant. Ja hi ha una peça tecnològica, que és l'Aresta, que permet, i és el repositori, el nostre gestor documental corporatiu, que també s'està impulsant. I al final, què és? Doncs per tenir un expedient administratiu totalment electrònic. Aquesta seria la gran transformació, l'expedient administratiu. Han de treballar-se totalment. Els originals han de ser electrònics, tot el que ens arribi de l'exterior. Si són subjectes obligats, han de venir amb electrònic. Si no són subjectes obligats, l'oficina de registre o la unitat que rebi la informació, perquè no sempre passen per l'oficina de registre, haurien d'entrar, però és veritat que a vegades per correus electrònics, per requeriments de documentació, arriben coses. Bé, tots haurien d'anar directament a l'expedient administratiu, si és el cas. Finalment, han d'arribar, quan acaba la seva vida del procediment administratiu, cap a l'arxiu. I l'arxiu també ha de ser electrònic i amb un format que garanteixi l'autenticitat, la integritat i la interoperabilitat. Ja tenim la peça tecnològica també desenvolupada, que és la l'IArxiu del Consorci. I finalment, que també ho parlarem després, el tema de notificacions. El gran canvi va ser que a partir d'ara és obligatori, bueno, a partir del seu moment era obligatori pels subjectes obligats,
és preferent pels subjectes no obligats, sempre s'acaben dipositant, s'han de fer de manera obligatòria a la seu electrònica, ja ho ha explicat la RUT i ja ho sabeu, tota la gent que ho fa servir, i hi ha avisos de notificació per correu electrònic o SMS. De fet, ja veieu que en tot això estem fent servir eines de comunicació electrònica, per tant, està funcionant a dins de l'administració, potser ara haurem de veure com ho encaixem perquè entri dins del que és el procediment administratiu que estem fent servir fins ara. Centrem-nos una mica més amb la balisa. La balisa és una peça, una solució tecnològica que permet la tramesa de documents entre persones de diferents unitats i organismes de l'administració de la Generalitat, vale? A través de mitjans electrònics, sempre que es necessiti una constància fidedigna de la tramesa. Quin és el gran? O sigui, no pretén substituir el correu electrònic. Abans, en la primera diapositiva, hem vist que hi havia un munt de peces tecnològiques que permetien fer comunicacions. No vol dir que una mati l'altra, sinó que en el moment en què necessitem fer servir una o l'altra, totes estan a la nostra disposició. Quin és l'avantatge de la balisa respecte a un correu electrònic? El farem servir quan necessitem que tingui garanties suficients. En aquest cas, per exemple, que requereixin que siguin registrades o aquelles altres que necessitem obtenir un justificant conforme al destinatari i les rebudes. En procediments concrets o en comunicacions concretes, volem tenir la certesa de que la persona que la rebuda efectivament la rebuda. Això amb el correu electrònic sí que es pot posar un acusament de rebuda, però és veritat que depèn del client, es pot evitar, es pot saltar. Aquí tenim més garanties jurídiques. Per tant, és una peça que afegeix funcionalitats a el que és el correu electrònic i bueno, la farem servir al moment en què la necessitem. Quins beneficis tenim? Bueno, el més clar és que ens redueix el temps d'enviament. Va fer un estudi en el seu moment, quan es va començar el projecte de l'e-balisa, es va veure que més o menys un 45% de les balises que s'enviaven en paper arribaven en els primers dos dies. Això eren balises que s'envien dins d'un departament, del mateix edifici o dins d'una localitat. Però hi ha un gruix, que és un 55%, que triguen a partir de 3 dies fins a més de 6 dies, el 12%. Clar, això si s'envien documentació entre ens que estan distribuïts territorialment, per exemple, un centre penitenciari, cap a serveis centrals, bueno, és temps que es fa fent, que es perd. Al canvi, la balisa això t'ho redueix dràsticament. Al mateix moment en què l'envies, l'altra persona el rep. Una cosa és que entri, però ho tens entregat i ho tens dipositat. Tenim un estalvi molt clar en recursos humans i en paper. Ja no cal fer còpies en paper, no cal guardar-se còpies en paper, no cal enviar-les i esperar que arribin, perquè les balisses en paper no es retornava un acusament de rebuda, ho enviaves i potser al final enviaves un correu, escolta, això que era important, t'ha arribat. Bueno, aquí ja no cal. I això que ens permet reduir costos anuals de la balisa tradicional, no només econòmic, sinó també de guany de procediment. Després ho mirarem també, perquè s'ha fet una valoració econòmica dels beneficis que ens suposa. Una mica de descripció del servei. La gent que més o menys ja l'ha fet servir, ja ho he vist, és com un correu electrònic una mica més qualificat. Però bueno, bàsicament què tenim? La persona que està en origen genera una balisa que la pot fer servir ella o la pot generar ella si és l'emissor o si té un col·laborador la pot generar un col·laborador en nom seu. Això és un avantatge, una funcionalitat que els correus electrònics actualment no tenen. Aquí podem crear figures, que després les veurem. Com es genera la balisa? Sempre entren a l'eina a través de l'accés de l'aplicació amb un usuari i password del directori corporatiu, el seu usuari GICAR, o una TCAT, amb la qual autentiquem, validem que la persona que realment està entrant a l'e-balisa és la persona que diu que és. Perquè això són individuals, no hi ha manera de alguna persona suplanti l'altra, a no ser que li passi les credencials. Bueno, això no podem evitar-ho. En el moment en què genera la balisa, el consorci pot signar la balisa en nom de l'emissor. Si no vol fer servir la TCAT, la signa automàticament el consorci amb un segell d'òrgan. Per tant, sempre tenim la certesa de que està signada. I a més, fa un registre de sortida i d'entrada sobre l'altra unitat. I ho tenim això automàticament. No ens hem de preocupar, la mateixa eina ens ho genera. En el moment en què generem una balisa, la mateixa eina, a través de la informació que té del destinatari, li envia un correu electrònic en el seu email, en el seu correu electrònic personal, dient que té una recepció de nova balisa. Li ha arribat una balisa nova. I aquesta persona, si a menys té col·laboradors que li permeten gestionar la seva bústia de balises, aquest correu arriba a tota la gent que estigui configurada d'aquesta manera. El receptor de la balisa o el col·laborador que ha arribat al missatge poden entrar, o entren, de fet, amb el seu usuari o la seva TCAT a l'eina que automàticament autentica que aquesta persona ha entrat a la balisa i en el moment en què la llegeix li envia un avís de lectura a l'emissor.
Tot això es fa de manera automàtica i la mateixa eina és la que vehicula que tot això sigui, tingui les seves evidències de seguretat. El segell d'òrgan li dona només, no només les signatures, sinó també les dates, l'hora, tot està, no es pot modificar. Clar, això és un gran avantatge respecte a el que és un correu ordinari. Per tant, què ens dona la balisa? Ens dona seguretat i integritat necessàries. En aquells casos que necessitem que la documentació que enviem tingui aquestes garanties, és una eina que ens permet fer-la servir i està totalment és operativa. Vull dir que no és una cosa, un projecte, sinó que hi ha volums importants actualment i ja està fent servir i ja està implantada pràcticament a tot arreu. L'any passat vam donar d'alta un munt d'ens perquè amb la llei 39 ja es va obrir i hi ha molts ens adscrits, ja fan servir i bueno, que estem veient les volumetries, que més tard ho veurem, s'està incrementant molt l'ús. Per tant, és una eina que l'està fent servir i és bastant madura. És molt senzilla la balisa. Quins aspectes claus té l'eina? Bueno, amb el tema de disseny, bàsicament, que és un tema que a vegades la gent ens pregunta, i tal, sempre va dirigida de persona a persona. No s'accepten bústies corporatives, no s'accepten... Perquè realment ens interessa que l'autenticació i la confirmació de lectura estigui identificada. Si fem servir una bústia que no sabem al final qui l'està llegint, doncs perdríem una mica la traçabilitat. I això és el gran avantatge. A nivell d'usabilitat, és una eina molt intuïtiva. Ara posem, bueno, diem que és gent semblant al Gmail perquè en el seu moment era el que el navegador que anava via web i no teníem clients d'Outlook. Bueno, avui en dia qualsevol client, correu, via web, tots són iguals. Per tant, és molt fàcil de fer-la servir. No és imprescindible la TCAT perquè si no vols fer servir la teva targeta de signatura, la mateixa eina et permet signar en nom teu. Com ja t'has autenticat, ja sap qui és, simplement ell li afegeix la signatura per sobre. Ús immediat. No requereix gestió d'usuaris, no cal autorització. En el moment en què estem donats d'alta en el directori corporatiu, ja automàticament podem fer servir la balisa si l'ENS està donat d'alta. Com la majoria d'ENS ja estan donats, queden molt pocs, queden serveis molt petits, la majoria de la gent de l'administració, de la Generalitat, gairebé està. Si no, bueno, a través dels contactes amb els vostres referents departamentals, es mira si falta algun ENS i periòdicament es van fent repassades per donar-los d'alta. Però bueno, ara mateix arribem a moltíssima part de l'administració. I màximes garanties, bueno, us ho comentava, no? Cada cop que fem una balisa tenim un justificant de lliurament signat electrònicament i l'aplicació signa automàticament si no fa servir la TCAT. Té a més un plus que les balises confidencials només les pot llegir el titular. Ja ho veurem després quan parlem dels rols. O sigui, encara que hi hagi un col·laborador, si marquem la balisa com a confidencial, aquesta balisa només la podrà llegir la persona destinatària únicament. Capacitat del fitxer. La balisa ens permet enviar fins a 10 fitxers de 10 megas cada un amb un màxim de 100 megas i admet qualsevol format de fitxer. Podem enviar-hi el que vulguem, no s'ho mira. Tot el que hi ha vagi dins, ell simplement fa de missatger. Ho envia i ho deixa. Capacitat de control. Sabem quan s'ha llegit la balisa perquè la mateixa eina ens dona un justificant d'avís de lectura. I a més està en el registre. Després veurem. Tenim una adaptació a necessitats, que això, per exemple, el correu electrònic no el té, que ens permet gestionar rols de col·laboradors o de visualització per poder delegar la gestió. El col·laborador és per poder delegar, la visualització és simplement de lectura, no és tant de gestió. Hi ha una oficina de registre única, per tant, la mateixa eina fa els apunts registrals i després fa la distribució a través del centre que s'associa a cada unitat. No es té en compte la ubicació física de les unitats, és igual, si una persona està associada a uns serveis centrals o està desplaçat, la seva assignació a través del directori corporatiu és el que li marca la seva oficina de registre. I en el cas de que s'enviï una balisa més d'un destinatari, genera N balises independents, perquè al final cada balisa té la seva vida. Si volem tenir els N justificants de lectura o les traces de cada balisa, ens permet agrupar les balises, perquè en un sol acte enviem a les balises a N persones, però després cada una té la seva vida independent i podem veure com ha anat cada una. Requisits dels usuaris. Bueno, hem comentat és que estiguin donats d'alta a la Generalitat. És igual si sigui un T1, un T2, un T3, és igual al col·lectiu. Si estan donats d'alta al directori corporatiu i tenen un correu electrònic informat, també és igual que sigui GenCat, poden ser correus electrònics que no siguin coeta GenCat, com n'hi ha alguns, doncs TMB o ATM o algun. Bueno, no hi ha problema perquè el correu electrònic simplement el fa servir en el lloc on avisa que tens una balisa. Per tant, no entra dins del que és la gestió de les balises, sinó que és a títol informatiu. Per tant, s'informa i veurà que li ha arribat o que l'ha llegit.
I el fàcil accés, bueno, està molt clar, tenim una eina que està disponible a internet amb una adreça, que a totes les intranets està referenciada, tenim enllaços a molts llocs, a Atri, bueno, és una adreça que es publica a qualsevol persona, des de qualsevol ordinador, des de qualsevol lloc, pot entrar a balissa i veure si té alguna balissa o pot fer una balissa en aquell moment. Guanyem cobertura. Comentàvem dels rols d'usuari, una mica quins són els perfils principals de l'eina. Bueno, el principal és l'emissor i el receptor. No? És la persona que envia o rep la balissa electrònica i és a qui anirà associada tota la documentació i l'assentament d'entrada i sortida. Són els titulars i cada titular pot configurar-se un o diversos col·laboradors i amb diferents nivells de col·laboració. Els col·laboradors quins serien? Doncs, bueno, són els que es designa a l'usuari o diversos usuaris i que poden fer preparar balisses en nom del seu càrrec i rep els avisos també. Els que són col·laboradors també reben un avís conforme a la persona que li ha enviat o ells s'han enviat, ha fet la gestió. Si l'ha rebut, rep un avís. Si l'ha enviat, també rep un avís conforme l'altre l'ha llegit. En funció dels permisos que es puguin donar, perquè hi ha dos nivells de permisos, pot, a més, visualitzar totes les balisses del titular que no siguin confidencials, confidencials només les pot rebre i visualitzar el titular, o enviar balisses en nom del càrrec, sense esperar un vistiplau. Pots tenir un col·laborador que prepari les balisses, no les pugui enviar, les deixi preparades, i el titular, en el moment que entri, pot enviar-les en nom seu, o pot entrar amb el perfil que li permeti no només preparar-les, sinó enviar-les en nom del titular. Això és configurable, vull dir, cada titular li dona permisos als seus col·laboradors. El tercer perfil que tenim és un de visualitzador, que és una mica especial. El defineix l'emissor perquè pugui veure una balissa, però que no pugui, de fet, estar mirant la balissa que rep el titular. Per tant, aquesta persona no et pot no té un retorn de balissa, no envia justificants de lectura, perquè de fet és el titular i ell simplement té una vista sobre aquesta balissa, quan l'ha llegit no li envia cap avís i la balissa que se li envia a ell, l'avís que se li envia a la balissa, de fet no queda registrada, perquè no forma part del circuit. Simplement se li dona un perfil que pot veure la balissa, però no entra a dins del que és la gestió. Ell no tindrà un apunt registral. I l'últim perfil és un corporatiu, que aquest és una mica obligatori. Com totes les balises es registren al CERCAT, l'usuari que és de registre de cada departament o els que tinguin donats d'alta i tinguin permisos poden veure els apunts registrals. És l'usuari que, bueno, les oficines de registre o cada departament, aquest, a independència de l'eina, a través del CERCAT, podrà veure els assentaments que s'han fet. Bueno, aquest és un perfil corporatiu. Els usuaris col·laboradors. Abans comentàvem, un cada usuari titular pot tenir un o diversos col·laboradors. Poden ser de dos perfils. Col·laborador total vol dir que pot fer en nom del titular, bueno, accedir a les balisses, entrades i enviades, i pot enviar les balisses sense el vistiplau, pot enviar-les en nom del titular. Si és un col·laborador parcial, només accedirà a les balisses que ha creat ell, a les enviades que hagi creat ell, i no pot enviar les balisses. S'hi pot preparar, però el titular és el que farà l'enviament real. Això en l'eina, a l'apartat de configuració, cada titular pot definir quins són els seus col·laboradors i de quin rol, de quin nivell. I un usuari col·laborador pot ser col·laborador de més d'un usuari, sense cap limitació. Pots tenir diferents titulars en diferents usuaris que siguin col·laboradors entre ells i en diferents perfils en funció del que el titular decideixi. Una persona que se'n va de vacances pot ser col·laborador parcial en un moment, total en un altre. El problema et permet flexibilitat, que és una de les coses que també la balissa dona potència respecte a un correu electrònic convencional. Aquí veuríem una mica la pàgina principal d'una balissa electrònica. La gent, bueno, jo penso que la majoria ja ho he vist, però bueno, bàsicament és molt semblant a qualsevol correu. El destinatari o destinataris és on van dirigides les balisses, pots crear-ne més d'un amb la particularitat de que després les farà individualitzades. Si tenim visualitzadors, aquest és el moment en què puguis dir, mira, aquesta balissa en concret vull donar-li permisos de visualització a aquesta persona. En aquest cas, en el D apareix perquè aquesta persona deu tenir configurada col·laboradors. Si no té col·laboradors, automàticament no cal que pregunti qui ho envia, perquè tu t'has autenticat a l'eina, per tant ja saps qui és. En el moment en què aquesta persona sigui col·laborador d'un altre, pot triar si l'envia en nom seu com a titular o l'envia com a col·laborador d'una altra persona o d'AN. Aleshores, li surt un desplegable i tria. No? Jo parlo en nom meu o parlo en nom d'algú altre. L'assumpte és obligatori, aquest sí, perquè de fet forma part de l'assentament que es farà a l'oficina de registre, l'assumpte és obligatori. El contingut és opcional, aquí es poden posar les coses que cregueu que siguin, bueno, que siguin d'irrellevància o que voleu fer, comunicar. Els annexos, com hem comentat, es poden annexar fins a 10 fitxers. Es poden annexar fitxers,
es poden anexar enllaços, una URL a un enllaç a un document, s'envia l'URL, la persona ho rebrà i en el moment en què cliqui li anirà a buscar on estigui, a un enllaç a internet, fins i tot es pot enllaçar CSVs. Tenim un document que té un CSV i no volem anexar el document, podem anexar el CSV i la persona que el rebi rebrà el CSV. Sempre tenim el límit de 100 megas repartit en 10 fitxers de màxim 10 megas cadascun. I les opcions, com hem comentat abans, poden ser confidencial, només la pot veure el titular. Si és important, una marqueta d'aquests de validació és important sobre una marca, ja, com som els correus. I tenim una tercera opció que és bastant, bueno, que és una funcionalitat que porta que hi ha un termini de lectura. Si li posem un termini de lectura amb aquesta balisa perquè s'interessa que la persona titular la pugui rebre i la pugui llegir abans d'una data concreta, l'eina s'encarrega que dos dies abans, si no s'ha fet la lectura, envia un missatge recordatori. Escolta, que això està a punt de caducar. Bueno, de fet, no caduquen, però queden pendents de llegir. I a baix tenim els botons típics. Si la persona pot enviar, enviarà. Si no té permisos, farà el vistiplau i prepara'm el següent. I si vol fer un DS, doncs quedaria com un esborrany o cancela i aquí està. L'última és, si vull signar en la meva TCAT, normalment la gent ho té inhabilitada perquè, de fet, ja signa. O sigui, l'eina signa amb el seu segell d'òrgan, a no ser que vulguis tu que surti realment, que aquesta balissa l'ha signat tu concretament, però bueno, com la funcionalitat és la mateixa, totes van signades, bueno, si la vols a clicar, doncs l'actives i et demanarà que signes en la teva TCAT. Si no, automàticament la balisa signarà amb el seu segell. I en el menú dret, el menú esquerre, disculpeu, té bueno, el botó més important, que és el de crear una balisa, que entraríem a aquesta pantalla, i les diferents safates on poden trobar la safata d'entrada, totes les balises que m'han arribat, la safata de vistiplau, totes les balises que m'ha preparat un col·laborador perquè jo les pugui enviar, els esborranys, les balises que en algun moment donat les he desat però no les he finalitzat. Les que no estan llegides en termini són aquelles balises que s'ha acabat el termini de lectura i simplement queden aquí perquè qualsevol persona les pugui trobar més fàcilment. Tu, al moment que entris, se t'activarà el justificant de lectura. Clar, si t'han recomanat que llegis abans de tal dia perquè s'acaba el termini o perquè és important o el que sigui, bueno, no ho has fet, no passa res, però les pots seguir llegint, et queden aquí. Després tenim la safata d'enviades, la safata de destacades, podem destacar una balisa, també tenim un cercador, aquí hi ha un cercador que pot cercar per assumpte, per contingut, per destinatari. I després hi ha els històrics d'entrada i de sortida, que el que es fa una mica és descarregar que les safates, normalment les safates d'entrada i de sortida van ensenyant de 10 en 10. Clar, conforme es vagin acumulant, doncs potser interessa més descarregar-les a l'històric i deixar una mica la safata més neta. No sé, a final d'any, cada 6 mesos, bueno, en funció de cadascú el que necessiti. I aquí entraríem a l'apartat de configuració que permet una mica jugar doncs, amb el tema d'avisos, amb els rols de col·laboradors, si vull assignar, si vull configurar un peu de signatura, que quan poso un contingut automàticament ja em poso el peu de signatura concret. Bueno, són quatre coses que no tenen gaire complicació. De fet, ara volia entrar a l'eina per explicar l'Evalisa, però tenim un vídeo fet que són 4 minuts, que ho explica molt ràpid, les coses més bàsiques, s'estalviem una mica el que és l'efecto demo i sempre va bé. Si voleu us el poso, aquest vídeo el trobareu. Bueno, després ho explico. Hi ha tot el contingut de suport i totes les d'això, si no ens avancem les pantalles. Si us sembla, us poso el vídeo, si hi ha alguna cosa la podem comentar o vaig fent petites aportacions quan estiguem fent. On tenim el vídeo? Són 3 minuts 50 segons, és un vídeo que va fer el Consorci i que explica com crear una balisa electrònica, veureu els passos principals, un visualitzador, bueno, veureu que és molt... Sempre hem de triar sempre les dues opcions, un nom i una unitat major, perquè si no la cerca tota la Generalitat pot ser molt farragosa, molt carregosa. Sempre limitem una mica en funció del nom i de quin departament, a quin òrgan major està escrit.
que és l'apartat d'un col·laborador, pot enviar en nom seu o en nom d'una altra persona i està creant visualitzadors. En aquest cas no pot enviar, només pot fer vistiplaus. Quan aquí clica, que és el titular, automàticament pot enviar perquè li canvia el perfil, és el que està treballant. L'envia. Automàticament, a la sabata d'entrada, la sabata d'enviades, la tenim. Aquí podem veure l'evidència, clar, com l'acaba d'enviar, les evidències són de sortida, l'altra persona, el titular, el receptor encara no l'ha rebuda. En el moment en què la rebés, el justificant també apareixerien les dades de en el moment en què l'ha llegit, a quina hora l'ha llegit, això es va actualitzant. El que veieu és que podeu veure les oficines de registre, el número de registre de sortida, el registre d'entrada sobre l'usuari que ho ha rebut i les dades bàsiques, quins usuaris, veure el llegit encara està en blanc, però això s'actualitzaria. El podeu reenviar per correu, o reenviar a un tercer. Aquest és el vídeo. Ara podem veure algunes coses que no hem comentat abans. A veure que m'entorno al PowerPoint. Estava aquí? Sí? Mira aquest. Sí. Hem vist unes opcions que no havia explicat perquè pensava que era bo que veiéssim el vídeo. Teníem l'opció de reenviar la balisa a un tercer. Bueno, seria el mateix procés, l'agafo i la reenvio. Teníem l'opció d'enviar-la per correu electrònic. Ens obriria una finestra, podem clicar en correu electrònic, és igual, no valida, pot ser un correu electrònic nostre, pot ser un correu electrònic d'extern, el que sigui, l'única limitació és que són 5 megas. Si us arriba una balisa que té 100 megas, no la podrà enviar, us obtindrà un missatge d'error. Si és més de 5 megas, ho envia tot. No només envia la balisa, sinó també envia el justificant, també envia els anexos, ho envia tot. El que passa és que no comprova si l'altra persona, el correu és correcte, si té la bústia plena, o si té activat l'spam, bueno, ell fa el procés i l'envia. I una mica veiés en la funcionalitat, una mica els perfils. Una persona és visualitzador, bueno, visualitzador no l'hem vist, però si és editor amb drets d'enviar o si és un col·laborador que només pot generar uns... preparar balises en nom d'un tercer. Llavors passaria un vistiplau i el titular li entraria a la carpeta de vistiplaus per poder fer la gestió d'aquella balisa. Aquí tenim una mica les funcionalitats més bàsiques. Tota aquesta informació la podem... Tenim un parell d'espais a l'internet nostre, a l'internet de processos i emissió electrònica. Tenim una pàgina que l'estem actualitzant. Una mica la informació s'ha d'acabar de refilar. Aquest estiu l'estem també actualitzant-la, però aquí trobareu tant la guia d'usuari, com aquest vídeo, com altres vídeos que han fet els companys del Departament de Cultura, que han fet uns vídeos que estan molt bé, us ho recomano, perquè realment és un tutorial en si mateix, són coses, són peces de 8-9 minuts que estan molt bé. També trobareu, bueno, el consorci, té un curs virtual per usuaris de l'Evalisa, que és totalment obert, entrem a la pàgina del consorci que després us ensenyaré. També hi ha la possibilitat que qualsevol usuari pugui fer un curs virtual, no hi ha cap problema. Teniu també la guia d'usuari, hi ha prou informació, la balisa, ja veieu que és una eina que no té
un estrès. Vull dir, fer servir aquesta eina, qualsevol persona fa servir un correu, aplicant les millores que li ofereix la balissa, automàticament el nivell de productivitat és molt alt. Però bueno, tenim la informació publicada aquí i també, com és una eina del consorci, el consorci també té una pàgina, que és aquesta, iBalissa, on hi ha tota la informació que tenen penjada. També hi ha la guia, hi ha aquest vídeo que us ensenyava, hi ha un munt de fax, de preguntes freqüents, amb coses que poden tal, es poden ajudar, hi ha molta informació publicada, la veritat, des de que bueno, és una de les pàgines més contundents. I a més, ara pengen, fan de manera pública, pengen totes les mètriques associades a l'eina. I la podeu veure, ara mirarem una mica. Bueno, que tenim associat és, com podeu veure, es va obrir el 2013, el primer any, que era una mica un pilot, es van treure 48, va ser a partir del 2014 que es va començar a impulsar. Com podeu veure, la progressió és aritmètica. Cada any estem, no doblant, però gairebé doblant les balises emeses. Vam passar de 4.500 al 2014 a 50.000 al 2015, que va fer una tasca d'impuls que tots els departaments bueno, van contribuir. Vull dir, gent que va impulsar internament fent formació, explicant l'eina a tota la gent dels departaments, es va anar molt bé. El 2016 bueno, vam arribar gairebé a 105.000, vam doblar. El 2017, que va ser l'any passat, vam fer un increment de 80%, que no està malament, estem parlant d'increments bastant grans, ja es van començar a donar d'alta molts ens a l'eBalissa, això s'ha notat, perquè és veritat que molts ens que són petits fan poques balisses, però el conjunt d'ens fa que s'incrementi molt els volums. Aquest any estem entrant amb mitges de 20 i pico mil per mes. O sigui, aquest mes, o sigui, amb els 5 primers mesos ja portem 115.000 balisses, que és més que tot el 2016. Si seguim amb aquesta tendència, segurament superarem el quart de milió, arribarem als 50.000, penso que fàcil. A 300.000 serà una mica més complicat, en funció de com vagi a l'últim semestre. I és veritat que per després de l'estiu està previst que s'incorporin a balissa dos col·lectius, que són... Bueno, que són la gent de centres penitenciaris i de Mossos, que a més tenen usuaris que estan securitzats i per això la cerquen al directori i en principi no apareix, però són col·lectius que a més tenen molta distribució territorial, segurament incrementarem més aquests volums, hem de veure com evoluciona, però és una eina que actualment ja té molta implantació, s'està fent servir molt i bueno, penso que no és una eina complicada. A vegades teníem una incidència, suposo que aquí hi ha gent que estava aquí d'algun departament, teníem una incidència oberta la setmana passada amb aquests canvis d'estructura, la gent que estava donant dada d'alta nova al directori no apareixia en la cerca del directori de balissa. Bueno, hem estat treballant perquè ho va detectar l'oficina tècnica, s'ha estat revisant el que és la consulta que es feia amb el directori, m'han dit aquest matí, just abans de venir, ho estàvem revisant, que ja està arreglat. Sí, quan arribi ho haurem de comprovar, però si no ja farem un avís. La gent que tenia tiquets oberts, en principi se'ls anirà dient, però ja està tot operatiu, funciona bé. Les incidències que estaven associades, més o menys, les gestiona el consorci i té un nivell de resposta força alt. En principi, això és el que es volia comentar. Jo aquí, ja, si hi ha qualsevol cosa o alguna cosa, ho acumulem per després i bueno, donaria pas al Francesc pel tema de notificacions electròniques. Una petita pausa per fer el canvi de micro.